Arbres de pols, de Sant Andrés Estellers. Davant el temple de Sant Agustí paraven autobusos, tramvies grocs. Evoca una plaça polsosa, d'arbres trists. Ara tot ha canviat. Jo recordo un vell pati i a dins una tartana. Recordo el passadís tot pixant de Sant Pau, el passadís podia, de lluny, a l'àcid úric. La plaça era una plaça polsosa i pobretana. Més enllà l'institut o la cultura, mare. Aquí són vies grocs, els autobusos blaus, brus de la pols llunyanya de Silla i Catarroja. I baixava una dona i duia una cistella, i vora el riu anava la presa model.